ja ho tenim. Som patrimoni. Som, per fi, reconeguts com allò que som. Patrimoni de la humanitat. Vos puc assegurar que la gent que vam tindre l'honor de defensar la Festa de les Falles en Etiopia, en Addis Abeba, ens sentim orgullosos d'haver compartit amb vosaltres aquests moments, d'haver fet història col·lectivament com a poble valencià. Fallers i falleres, artistes, indumentaristes, pirotècnics, escriptors, músics, tots aquells que estan implicats en la festa ho han aconseguit. I aquest reconeixement és per a tots ells. Este reconeixement ha de servir-nos a les valencianes i als valencians per a ser més conscients del valor que té allò que tenim, allò que ens identifica com a poble entre els pobles del món. Ens abracem quan la falla es crema. Per això ens emocionem molt i de vegades plorem, i no només la fallera major, perquè les falles són memòria sentimental, individual i familiar, i són també memòria compartida. I això és definitivament un dels patrimonis immaterials més valuosos que compartim les valencianes i els valencians. Les portes del Palau de la Generalitat s'obrien de bat a bat per acollir l'acte institucional que servia per celebrar aquesta declaració de les falles com a patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO. La crida a la humanitat prevista per a la vesprada es va haver de suspendre a causa de la pluja. Este nomenament representa un decidit impuls per a salvaguardar les nostres falles per a les futures generacions. I els fallers i les falleres assumim responsable i il·lusionadament els nous reptes i oportunitats que es presenten davant nosaltres. Vos emplace a tots els valencians i valencianes, falleres i fallers, a la propera crida a la humanitat, on tots junts celebrarem i li direm al món sencer que ja són patrimoni. Raquel Alario, junta Clara Parejo, les falleres majors de València, celebraren junta la resta de falleres i fallers i autoritats aquest nomenament que fa encara més gran el seu any com a màximes representants de la festa. Elles, al igual que la resta del món faller i com no també els representants de les distintes administracions, tenen ara una gran responsabilitat. Ara toca aprofitar el moment, aprofitar esta oportunitat. Aprofitar esta oportunitat històrica per a fer que les falles siguin, efectivament, el major motor social, cultural i econòmic que tenim els valencians. I per això vull reivindicar a tots els agents, a tota la societat valenciana, davant de totes les administracions, davant del propi col·lectiu faller, que siguin capaços d'estar a l'altura, que prenguem les decisions oportunes, amb el cor i amb el cap. Perquè és recompensa del treball col·lectiu, vull remarcar el tema de col·lectiu, en el temps i fa molts anys, dut a terme per l'Ajuntament de València al llarg de diferents etapes, col·laborant amb altres administracions sempre amb un objectiu comú i col·laborant, per suposat, amb totes les comissions falleres. Tenim, per tant, la responsabilitat de continuar recorrent junts el camí de la història, de replegar el llegat dels nostres avantpassats i d'actualitzar-lo. Les peces més tradicionals i falleres, interpretades pels músics, ompliren cada racó del Palau de la Generalitat. I és que aquesta es tracta d'una celebració col·lectiva, com deia l'alcalde de València, Joan Ribó, i que és el resultat d'un reconeixement a un sentiment compartit, el sentiment faller. Les falles són una festa única. I no només les falles de la ciutat de València, que vosaltres tan dignament representeu avui, benvolguda Raquel, benvolguda Clara, sinó les falles que hi ha en tots els indrets i tots els pobles i ciutats de la nostra comunitat i molt més enllà. Fa molt poc de temps vam estar en una missió comercial a Cuba i a Cuba també hi ha falles. I hi ha a Argentina, hi ha altres llocs de tot el món. I això va néixer així a València. I per tant, és un motiu d'una enorme satisfacció, un enorme orgull per a tots nosaltres. És veritat que esta és una festa que atrau a moltes persones, a molts de visitants, i quan venen ací s'enamoren de València, s'enamoren de la comunitat valenciana. I això és el que ara tenim l'oportunitat, a través de les falles, d'obrir aquesta porta, perquè moltes persones que vinguen a la comunitat valenciana a través de les falles puguen conèixer tots els valors i tots els sentiments de la nostra terra. Als distints parlaments, les autoritats insistiren en els agraïments a tots aquells que formen part de la festa i també per a tots aquells que impulsaren al llarg d'aquests anys la redacció d'aquest expedient, que avui s'ha convertit en una realitat i que la societat fallera i valenciana celebra.